rápido. Acbarroa y el gobierno colabora. Acbarroa. Avui estem aquí perquè hem ocupat la seu de les tres principals subministradores de serveis bàsics a Catalunya: Endesa, Gas Natural i Aigües de Barcelona. Estem aquí avui perquè volem exigir responsabilitats tant a les empreses subministradores com al govern. Estem ara mateix davant d'una violació sistemàtica dels drets humans que necessita mesures urgents i estructurals. Primer, que tota família que es trobi en situació de vulnerabilitat tingui accés a un mínim d'aquests subministres. Que el cost d'aquest impagament que no puguin assumir les famílies sigui cobert per les empreses subministradores, que tenen prou beneficis per fer-ho. Demanem que aquestes mesures s'apliquin de forma urgent, perquè estem en una situació d'emergència. No volem perdre més el temps. Ja fem tard, ja és hivern i no tenim res sobre la taula. No podem deixar ni una família més sense aigua, sense llum i sense gas.